Què tal, Puig? Estic molt content que ens trobem aquí al Montnegre. Vallès Oriental Televisió estrena aquest divendres 8 de desembre un nou espai d'entrevistes. Amb el títol Parlant, el programa pretén acostar a l'audiència de BOTV personatges rellevants de la comarca del Vallès Oriental que ens parlaran de la seva feina, la seva vocació o la seva aportació a la societat a través d'alguna faceta destacada de la seva vida. Conduït pel periodista de BOTV Pere Puig, el primer Parlant ens acostarà a la figura de Martí Boada, el científic i geògraf de Sant Celoni conversarà amb el periodista sobre el Montseny, els boscos, el canvi climàtic i el seu darrer llibre, en una conversa distesa gravada justament entre els arbres dels boscos del Montseny. Parlant amb Martí Boada, es podrà veure divendres a les 8 del vespre. De flora silvestre. Però l'oferta de BOTV per aquest divendres de Puríssima no acaba aquí. Si sou amants de l'òpera, demà divendres també, però a 4:45 de la tarda podreu veure Il Trovatore de Verdi. Es tracta d'una producció de BOTV enregistrada al Teatre Auditori de Granollers que es podrà veure en exclusiva per aquesta televisió.